dia, em dic Arnau González Vilalta i sóc professor de la Universitat Autònoma de Barcelona i avui voldria explicar-vos de manera breu un dels episodis més interessants de la història del segle XX del Principat d'Andorra, el que podríem titular la Revolució de 1933. A vegades pensem que la història d'un petit territori, d'un petit país com pot ser Andorra, queda molt allunyat dels interessos que puguin suscitar escenaris molt més transcendents i importants de la història del nostre continent, com puguin ser la història de França, d'Alemanya, la història espanyola o fins i tot la de Catalunya. Però si ens endinsem en el període d'entreguerres, entre la Primera i la Segona Guerra Mundial, entre 1918 i 1939, veurem que Andorra va tenir uns certs moments de protagonisme que la van situar al mateix nivell que d'altres escenaris del moment. Pensem que després de la Primera Guerra Mundial tot està canviant, han caigut tota una sèrie de grans imperis, l'imperi austro-hongarès, l'imperi alemany, s'han desfet l'imperi rus, han aparegut desenes de nous estats i tot el món està en una transformació econòmica, política, social, des de la Revolució Russa a l'est d'Europa de 1917, que acabarà amb la creació de la Unió Soviètica, fins a l'arribada al poder del feixisme italià a Itàlia als anys 20 i a partir de l'any 33 a Alemanya. Per tant, Andorra tindrà un parell de moments, i el més important serà aquest de l'any 33, en el qual acabarà apareixent en tota la premsa internacional. El que definim com a Revolució Andorrana de l'any 1933, per començar pel final i després explicar com s'hi arriba, és el resultat d'una sèrie de moviments de modernització, una sèrie de moviments que ens expliquen com una societat molt arcaica, molt ancorada en el passat, com era l'andorrana dels anys 30 del segle XX, acabarà sucumbint a tots els processos de transformació radical que s'estan produint a Europa en aquells moments. Però com es va arribar als fets del 5 d'abril de 1933, en els quals un grup de joves andorrans va pràcticament segrestar el Consell General a la Casa de la Vall i va obligar aquest Consell a aprovar el sufragi universal masculí. Com vam arribar aquí? Com va poder ser que una sèrie de joves forcessin els òrgans de govern del Coprincipat a aprovar no només aquest sufragi, sinó també iniciar un procés democratitzador? Tot una pràctica imposició que després acabaria sent acordada entre el Consell i els joves i que acabaria en el Tribunal de Corts mesos després i que l'agost d'aquell any 1933 acabaria comportant l'ocupació del territori andorrà per part d'un cos expedicionari de la gendarmeria francesa que s'estaria des del 19 d'agost de l'any 1933 fins al 5 d'octubre d'aquell mateix any, fins que es van celebrar unes eleccions que havien de facilitar l'arribada al poder d'un nou Consell de les Valls després de la destitució de la qual havia sigut objecte l'anterior per part dels dos coprínceps. Però com arribem, dèiem abans, com arribem a aquesta ocupació militar francesa, aquest pràcticament segrest del Consell de les Valls? Doncs realment les circumstàncies són complexes. I la història andorrana, al final, en aquest moment, el que farà serà connectar-se de manera directa amb els corrents que estaven produint-se arreu d'Europa. Per una banda, ens trobem en un escenari, com és l'andorrà, molt particular en la seva estructura institucional, amb els dos coprínceps, amb un estat o amb una administració que no és un estat sobirà, i que, vist des de certs viatgers, politòlegs, historiadors d'aquell principis del segle XX, es movia entre una idea bucòlica d'un paradís on encara es podia veure's, estalviar-se les complexitats de la vida industrial, de la vida urbana, i per altra banda, una altra sèrie d'anàlisis que el que deien és que Andorra era un territori encara ancorat en tot el món, en ple món medieval, és a dir, en l'època mitjana. Fos com fos, Andorra estava situat en aquells moments
en un escenari especialment interessant. Era un petit territori entre dos grans estats europeus d'aquella primera meitat del segle XX. Serà un escenari on hi apareixeran aventurers, tota una sèrie de personatges en aquella dècada dels 30 que pretenien instaurar-hi casinos, cases d'apostes, també emissores de ràdio. Després dels anys 40 tindrà una importància cabdal. I per tant el que ens trobem és en un procés d'assumpció de la modernitat. Aquesta assumpció de la modernitat serà assumida pels dos coprínceps i també per la societat andorrana en aquells moments, i es començarà en primera instància per l'explotació dels recursos hídrics dels rius del Pirineu andorrà, amb el que serà la creació de la FASA, de l'empresa hidroelèctrica, i alhora amb la importació o amb l'arribada de desenes d'obrers catalans, molts d'ells militants del sindicat anarcosindicalista, la CNT i de la FAI. De manera paral·lela, als anys 30, Andorra, encaixada entre Espanya i França, entre Catalunya i França, es veurà absolutament condicionada per l'evolució política espanyola i catalana. A l'abril del 31, Espanya es constitueix, es crea la Segona República, s'instaura la Segona República, i per tant es comencen a qüestionar el rol del copríncep episcopal, del bisbe de la Seu d'Urgell. La nova República Espanyola és un règim laic i Catalunya ha aconseguit un règim d'autonomia. I per tant ens trobem amb tota una sèrie de tensions entre les quals el govern espanyol republicà, liderat per Manuel Azaña, vol substituir el paper del copríncep episcopal i vol que passi a la presidència de la República Espanyola, igual que passa en el cas francès, i per altra banda, en els sectors del nacionalisme català d'esquerres, d'Esquerra Republicana, el que es vol és també substituir el bisbe Justí Guitart pel president de la Generalitat, Francesc Macià. Hi ha tota una sèrie d'esdeveniments, de tensions geopolítiques, de pressions nacionalistes, tant espanyoles com catalanes com franceses, a partir de les quals es considera a París i a Madrid que el nacionalisme català pot pressionar en excés i pot contagiar el copríncipat d'Andorra i després les comarques nord-catalanes ja en territori francès i acabar creant un gran moviment pan-català. Per altra banda, hi ha evidentment també un corrent nacionalista espanyol i un altre de francès. De manera també paral·lela a tots aquests esdeveniments, s'estan produint, sobretot a Barcelona i condicionat per aquesta evolució política catalana i espanyola, però també a França, a Béziers, tota una sèrie de reflexions de grups d'emigrants, de joves emigrants andorrans que han creat diferents associacions, els més potents de les quals seran les de la capital catalana, Barcelona, i que reclamen poder votar a les eleccions andorranes un procés democratitzador del Coprincipat i que les sessions, entre d'altres coses, que les sessions del Consell de les Valls siguin públiques. Aquests joves seran els que l'abril del 33 pressionaran i pràcticament segrestaran el Consell de les Valls i l'obligaran a aprovar aquelles reformes. Un Consell de les Valls que, per altra banda, estava maniobrant a escala també internacional per intentar assolir la plena sobirania i desfer-se del rol dels dos coprínceps. Per tant, ens trobem l'any 33, com a Andorra, se li han ajuntat en poc temps tots els esdeveniments de la complexitat d'aquells moments i encara més si afegim que actors com, per exemple, la diplomàcia de la Itàlia feixista s'interessen per aquell petit territori que està situat entre dos estats i que pot ser especialment interessant per a les emissions de ràdio en cas d'una guerra europea. Per tant, tenim conflictivitat obrera, els obrers de la FASA, una reclamació de sectors joves perquè Andorra s'obri, perquè deixi de ser un règim dominat pels caps de les cases, que són els únics que voten, els caps de família, i que passi a obrir-se el vot a tota la població del país, i tenim també un joc geopolític i de tensions de moviments nacionalistes, i, per altra banda, el que hi tenim també és el rol, evidentment, dels dos coprínceps. Quan el Consell de les Valls aprova les demandes dels joves, sembla que tot començarà a canviar, però la realitat és que les setmanes posteriors i mesos posteriors això no és així. Com que s'han produït aquestes reformes sense
l'autorització dels dos coprínceps, el que faran aquests dos coprínceps és intentar destituir el govern andorrà, cosa que faran poques setmanes després a través d'una sentència del Tribunal de Corts. És amb la voluntat d'imposar les decisions dels coprínceps i de fer respectar la seva posició que tant el bisbe de la Seu d'Urgell com el copríncep francès, amb la seva delegació permanent situada a Perpinyà, decidiran enviar un contingent de policies francesos, de gendarmes, en gran part catalanoparlants, perquè venien de Perpinyà i d'altres comarques del Rosselló, i que destituiran, imposaran les decisions del govern andorrà i convocaran noves eleccions. Aquestes eleccions, que se celebraran després de l'estiu, de manera potser paradigmàtica, però no, perquè al final acabaran votant els mateixos que ho podien fer abans de la coneguda com a Revolució Andorrana, donarà la victòria als sectors conservadors de la societat andorrana. Per tant, el que es produeix aquell any 33, més enllà de les conseqüències que tingui posteriorment, és la irrupció de la complexitat moderna a Andorra. Andorra ja no podran ser mai més unes valls aparentment al marge de la història europea. Andorra ja no podrà ser mai més un territori que tingui una dinàmica històrica pròpia que li estalvi les avantatges de la modernitat, però alhora també les seves complexitats. I per tant, molt poc temps després, es trobarà ja immers en les dinàmiques dels seus veïns. L'any 36, quan esclati la Guerra Civil Espanyola, una altra vegada serà ocupada per la gendarmeria francesa, de fet, comandada pel mateix militar, René Bollard. 4 anys després, un cop han sortit aquestes tropes franceses per ordre del mariscal Pétain, dictador francès ja en aquell moment, en plena Segona Guerra Mundial, Andorra acabarà sent un escenari molt complex del joc de fugides de diferents figures de la resistència francesa, jueus, del tràfic d'armes, de molts aviadors britànics. Per tant, Andorra, a partir dels anys 30, entra a la història europea. Moltes gràcies.